En el següent vídeo corregirem l'activitat 2 de competències d'aquest tema. Ens diu que la Sònia i en Marc estan jugant amb fitxes i han construït la sèrie de figures següents. A la figura 1 hi ha una fitxa, a la figura 2 tens 3 fitxes, a la figura 3 tens 5 fitxes, a la figura 4 en tens 7 i així successivament. Diu, quantes fitxes han d'afegir a cada figura per construir la següent? Fixa't que a la figura 1, a la figura 2 s'han afegit aquestes dues. De la figura 2 a la figura 3 també n'hem afegit aquestes dues. De la figura 3 a la figura 4, aquestes dues. Per tant, quantes fitxes han d'afegir a cada figura per construir la següent? Dues fitxes. Si segueixes la sèrie, quantes fitxes necessitaràs o es necessitaran per construir la figura 9? Fixa't, la figura 4 en té 7. La figura 5 en tindria dues més, 9. D'acord? Fixa't què està passant. Diguéssim que el número de la figura li sumes 2 tota l'estona, no? El número 4, bé, de fet fas 1, 3, 5, 7, 9, estàs fent els números imparells, no? Llavors, diguéssim que els números imparells, si els prosseguim, i ens diu que per la figura 9, aquesta seria la 5, 6, 7, 8 i 9, hauries d'anar fent números imparells. Després del 9 ve l'11, després de l'11 ve el 13, després del 13 ve el 15 i després ve el 17. D'acord? Doncs 17 fitxes seria la resposta correcta. Veieu que van de 2 en 2, però en imparells. Diu, la figura que necessita 125 fitxes per construir-la és aquesta, sí que ja és un pèl més complicat, no? Per fer això, necessitaríem saber una fórmula que ens pogués escriure els números imparells, no? I la fórmula per escriure els imparells és aquesta, 2 pel número de figura menys 1. Fixa't que 2 per 1 és 2, menys 1 és 1. 2 per 2 és 4, menys 1 són 3. 2 per 3 són 6, menys 1 són 5. O sigui, funciona per totes, 2n menys 1 ens escriu el número de punts perquè si jo sé el número de la figura. Llavors, em diu, la figura que necessita 125 fitxes per construir-la és la... Si jo sé que 125 fitxes és igual a 2n menys 1, quina serà la figura que necessitarà? Doncs simplement he de sumar als dos bandes 1 i em dona 126. I ara dividir per 2. I 126 per 2 són 13 i 50, la figura 63. La n és 63. És una manera de fer-ho, no dic que sigui l'única. La Sònia i en Marc han elaborat un gràfic per visualitzar la relació entre variables. N és el número de la figura, com aquí hem fet, i el nombre de fitxes de la figura. Això és el nombre de fitxes de la figura. Diu, quina és l'expressió que relaciona aquestes dues variables? Doncs justament l'acabem de veure, no? I era 2n menys 1. Bueno, aquí podeu veure que això quadra, sí? Segons aquesta gràfica. Diu, la Sònia i en Marc han analitzat el nombre total de fitxes que es necessiten per construir la sèrie i han vist que es necessiten, diu, una fitxa en total per construir la primera figura, 4 fitxes en total per construir les dues primeres figures, 9 fitxes en total per construir les 3 primeres figures, 16 fitxes en total per construir les 4 primeres figures, 25 fitxes en total per construir les 5 primeres figures i 36 fitxes en total per construir les 6 primeres figures. Atenció, fixeu-vos que això jo em dono compte que és 1 al quadrat, això és 2 al quadrat, això és 3 al quadrat, això és 4 al quadrat, 5 al quadrat, veieu? Aquest patró es va repetint, 6 al quadrat. O sigui, es fan quadrats.
Diu, quantes fitxes necessitem en total per construir les 8 primeres figures? Doncs necessitem, fixeu-vos, les 6 primeres figures necessiten 6 al quadrat. Per tant, les 8 primeres, 8 al quadrat. Això són 64 fitxes. Quin dels gràfics següents representa la relació entre el nombre de figures construïdes i el nombre total de fitxes necessàries per construir-les? Fixa't, aquí aquesta té molt bona pinta perquè fixa't que quan tens 2 no arribes a 5, en tens 4. Quan en tens una et quedes en una. Quan tens 3, 9, ja és això. I quan tens 4 passes del 15 a 16. Per tant, és el gràfic B. Sí? Els altres no tenen sentit, perquè aquí això és lineal. No, amb una figura 5 hi ha un quadre al primer. Amb una figura 5 hi ha un quadre al primer. Val? Ja això em desmunta la teoria. I aquí també. Sí? Amb 4, 20. Doncs amb 4 em diu que són 15. 16, perdó. Diu, entre dos amics tenen 300 fitxes. Volen construir les figures de la sèrie en ordre. Començaran construint la primera figura. Al seu costat construiran la segona. Al costat d'aquesta construiran la tercera figura. I així fins que s'acabin les fitxes. Quantes figures completes podran construir amb 300 fitxes i quantes figures els sobraran? Bueno, aquí està que veieu que necessitem sempre un número al quadrat per construir les tantes primeres fitxes, no? Llavors, la idea seria quin nombre al quadrat està a prop del 300. Sí? Bueno, això ens ho dirà l'operació arrel quadrada de 300. Si jo faig l'arrel quadrada de 300, bueno, doncs jo sé que entre 17 i 18 estarà 300. Entre 17 al quadrat i 18 al quadrat. Vale? Llavors, fixeu-vos. Si faig 17 al quadrat, això què em dona? 17 al quadrat és 289. Veieu? No arriba a 300. I 18 al quadrat, 324, ja es passa. Per tant, jo necessito 289 fitxes per fer les 17 primeres figures. I quantes et sobraran? Doncs et sobraran 300 menys 289. Sí? És a dir, 300 menys 289, 11 figures. 11 fitxes, perdó. Sí? Llavors la resposta és 17 figures completes i 11 fitxes que ens sobren. Fins aquí el vídeo, espero haver-vos ajudat.